cap de setmana 15 i 16 de novembre es va jugar el Campionat de Catalunya Juvenil i Júnior al Pitx Empat Oller del Mas, a Manresa. Aquesta era l'última prova puntuable del rànquing de la Federació Catalana de Pitx Empat Juvenil. Hi van participar un total de 98 jugadors i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat. La jornada del dissabte van jugar els més petits, la categoria iniciació. Malgrat el fred inicial del matí d'un dia de novembre, va fer una molt bona temperatura per la pràctica esportiva. A la categoria iniciació, els jugadors i jugadores feien 9 forats, que jugaven sota la normativa EPA i amb la particularitat que podien portar 6 ferros i el pàter. Es van fer 2 sortides a les 10 i a les 12 del migdia, sent aquesta última sortida on van jugar els participants amb millor hàndicap. Els millors jugadors van ser l'Eduard Domènech del Pitx Empat Can Cullàs i l'Ivan Pons Domènech del Pitx Empat Papalús, que van acabar empatats al campionat i van haver de fer un desempat per decidir el campió. El desempat es va fer al forat 1, on tots dos van fer un bon cop de sortida, però l'Eduard va deixar la bola molt a prop del forat i va embocar-la i va fer birdi. D'aquesta manera es va proclamar campió de Catalunya categoria iniciació. El Campionat de Catalunya també era la 7a i darrera prova puntuable pel rànquing juvenil iniciació que va jugar l'Ivan Pons Domènech amb 92 punts, seguit de Marc Bofarull del Pitx Empat Vallromanes amb 86 i en tercera posició en Pau Canal del Pitx Empat Hàndicap 1 amb 83. En el rànquing juvenil iniciació han participat un total de 143 nois i noies en tota la temporada. El diumenge, amb un dia i temperatures perfectes, es va jugar la categoria competició entre els més grans. En aquesta categoria jugaven 18 forats i amb mides catalanes, que són més llargues, ja que el forat pot arribar a tenir 120 metres per un recorregut total de 1.600 metres. Evidentment, els nervis sempre estan presents. Sempre t'emportes la sorpresa de que a vegades els millors, els hi pesa, s'atenassen els muscles i no els hi deixa treure tot el bon joc que a vegades han de treure, no? Però això se dona a tots els esports. No els millors esportistes tècnicament sempre són els que guanyen. Sempre són aquells que estan millors preparats mentalment i els que arriben amb aquesta preparació mental més ben preparats a les grans finals, a les grans fites, no? I avui s'ha passat el mateix. Els que han estat més preparats, més centrats, són els que han guanyat avui el Campionat de Catalunya i alguns han coincidit per guanyar també el rànquing. Hi va haver força igualtat i també hi va haver un empat un cop finalitzats els 18 forats. 4 jugadors empataven amb un cop sobre par. Per decidir el guanyador, es va tenir que fer un desempat a mort sobtada. Es jugaria forat a forat i els jugadors amb pitjor resultat del forat quedarien eliminats fins a definir el campió.
El desempat es va jugar al forat 1 entre l'Oriol Mas, del Pitx Empat Franciac, l'Ivan Alcalà, del Pitx Empat El Vendrell, l'Albert Boneta, del Pitx Empat Can Cullàs i el Sergi Canal, del Handicap 1. Finalment, a l'Oriol Mas es va emportar el títol de campió de Catalunya juvenil, que a la vegada li donava el títol de guanyador del rànquing juvenil de la Federació Catalana de Pitx Empat 2014, amb 215 punts, seguit de l'Eric Schuchar, del Pitx Empat Papalús, amb 208, i el Pavel Timoshenko, del Pitx Empat Franciac, amb els mateixos punts. Entre companys hi ha esperit bastant competitiu. Està clar que tothom vol guanyar encara que siguem joves. Però també hi ha el factor d'amistat i que tots ens coneixem i tots ens respectem. Però dintre d'això també hi ha una màxima competitivitat que tothom té dins, està clar. Per mi guanyar aquest campionat és molt especial, ja que és l'últim any que jugo i he fet el doblet, he guanyat el rànquing, he guanyat avui i per això per mi és molt especial. En el rànquing juvenil competició han participat un total de 134 nois i noies en tota la temporada. Cal destacar que l'Oriol Mas també va guanyar el rànquing juvenil júnior de la Federació Catalana Pitx Empat de l'edició del 2013. Sempre les noves generacions han estat un referent dintre del Pitx Empat. El Pitx Empat, com hem dit moltes vegades, és un esport igualitari, amb el qual la capacitat física o l'edat no és un punt diferenciador pel joc. Sempre ha estat un referent de bon joc perquè els nens tenen una certa facilitat per fer l'esport. Llavors no és una sorpresa el bon joc que avui hem vist aquí. I com se traslada i com s'interpreta aquest bon joc? Pues que avui hem vist que per guanyar el Campionat de Catalunya Júnior hem tingut que fer quatre persones un forat de desempat. O ahir, a la categoria d'iniciació, també va haver un play-off de desempat entre dos jugadors. Això vol dir el nivell competitiu amb el qual estan jugant aquests nois i noies.